Han passat ja a prop de dues setmanes de l'incendi d'Arenal d'en Castell, que ha cremat 37 hectàrees de massa forestal, però es Mercadal no s'obliden del que ha passat. Des de l'Ajuntament anuncien que exigiran a la Conselleria la reforestació de la superfície cremada, així com la neteja del sotabosc de totes les urbanitzacions. L'Ajuntament llença, per altra banda, un missatge de tranquil·litat per fer callar qualsevol possible rumor que pogués fer pensar en la hipòtesi d'un incendi provocat per obtenir una requalificació dels terrenys. Qualsevol desenvolupament urbanístic a qualsevol àmbit ha de passar primer per l'Ajuntament. I per l'Ajuntament no passaria, així de clar ho dic. Nosaltres tenim ja prou creixement previst, que és el creixement que hi ha previst en el Pla Territorial Insular de Menorca, no necessitem més. Aquesta dona gestiona uns apartaments a la urbanització de Daia. Un mes abans de l'incendi, s'adreçà a l'Ajuntament per denunciar la situació en què es troben els voltants dels habitatges que varen estar a punt de ser afectats per les flames d'un altre foc, sense connexió aparent en l'anterior. Les flames s'acostaren a només 2 metres dels apartaments. Els propietaris denunciaren el mal estat del solar i demanaren que s'habilitessin tallafocs. Lo que les pedimos que nos escuchen, que nos escuchen, que nos pongan un cortafuego, que limpien toda esta zona. No decimos que saquen vegetación ni nada, pero bueno, una limpieza, algo que nos haga sentir más seguro. L'afectada ha demanat també al Consell Insular una sortida alternativa d'emergència a l'urbanització en cas d'incendi, atès que l'única via d'accés al nucli no té voreres i coincideix amb un tram perillós del camí de cavalls.